Bona nit, senyores i senyors. Tornem a ser aquí un cop més. Ja falta un mes perquè arribi l'Spiel i avui, juntament amb el professor Mompi, us venim a presentar el panorama internacional que arribarà enguany a l'Spiel. Mompi, bona nit. Bona nit, Àlex. Ja estem aquí. Falta poc. Un mes i poc, no? Sí. Un mes justet. Un mes i 10 dies. I estarem ja al mig del meollo, o tornant quasi, d'aquí un mes i 10 dies. Hosti, es nota, que és un pèl més tard, aquest any. Sí, jo ho trobo perquè és allò de dir, l'any passat deien falten 15 dies. Ara no, un mes encara. Es farà molt llarg aquest mes. A mi m'ha anat fatal. Tinc una Civil War amb la família perquè just és el cap de setmana de l'aniversari de la iaia. O sigui, fatal. Tu, busca un joc per la iaia. Sí, no. O jo què sé, per tots els nebots i tothom. Perquè, no, en sèrio, no ens posem d'acord. Perquè just aquell cap de setmana li va bé tothom menys a mi. Bé, drames. T'ensenyaré un joc després que té a veure amb alguna cosa semblant a això. Ja ho veuràs. Doncs m'anirà bé. Què tenim? Mira, Animales per la iaia. Exacte, Animales, veus? Aquesta és una novetat maca que sent per la iaia. Sí, anava a dir, li hauré de preguntar al Pota, qui sol jugar molt, no, amb la iaia. Sí, exacte. A veure, panorama internacional. Quin és el pla del directe d'avui i com l'hem estructurat? La idea és, hi ha molts jocs. O sigui, a la llista de la preview ja hi ha més de 1.000 entrades. És una bestialitat, no els podem comentar tots ni molt menys. I comentar, crec jo, amb Mompi potser algun sí que el parla o això, però comentar jocs que arriben a Espanya d'aquí 4 dies tampoc té massa sentit, no? O sigui, alguns sí, però la majoria és si arriba d'aquí res, doncs, bueno, potser ens el saltem. Llavors, la idea és avui parlar estrictament de jocs independents, res d'expansions. Això ho deixarem per un altre dia. Hem decidit que farem un directe extra només per ampliacions, perquè hi ha tantes ampliacions aquest any que no es pot abordar tot en un sol directe. No, és que, vull dir, jo tinc a la llista, ja te la vaig ensenyar, de jocs, i el mateix nombre de jocs tinc d'ampliacions. És una bestialitat, és que no... Aquest any s'ha passat això. Vull dir, l'any passat, ho vaig repassar, les ampliacions no arribaven al 10% o al 20% del que era el nombre de jocs. Ja ho vam dir, no?, a un altre directe, que aquest any hi hauria molta ampliació perquè l'any passat va haver-hi molts Eurogames, jocs bastant durs i sobretot ampliables, i han seguit amb l'estratègia les editorials, traient les ampliacions. Sense anar més lluny, en Holek l'any passat eren 3 jocs, aquest any 3 expansions. Hi ha altres coses, però dels 3 euros, toma, 3 expansions. Sí, exacte. Tendència. Per això, o sigui, o parlàvem d'una cosa o l'altra. Per tant, comencem per lo que toca, que és la caixa... La caixa grossa. Les caixes grosses i... O no eren grosses, A veure com anirà això. Perquè jo tinc alguns que no són tan grossos, ja ho saps, però serà divertit. Llavors, si vols, podem començar ja a sac, començar a parlar. Tralla de jocs. Quan no comencem així? A veure... A termes generals... Dispara tu primer i comparteixo la pantalla. A veure, a termes generals, una mica ja sabeu que jo acostumo a mirar les caixes grosses de duresa alteta. L'Àlex, tu et mires moltes més coses que jo. Però, bueno, potser no t'especialitzes tant, però el tema és que he de dir que a termes general aquest Spiel no hi ha tant... Jo trobo a faltar molt joc de caixa grossa euro duret. Sí. No n'hi ha tant com l'any passat ni molt menys. O sigui, hi ha més de 1.000 entrades, però com cada any, però no hi ha tanta quantitat com l'any passat, que l'any passat va ser una bogeria de joc caixa grossa dur. Però un dels que hi ha és aquest que estàs ensenyant, no? No, encara. Ara estic veient a la pantalla jo, però vale. No, un dels que comencem a parlar, que hem de parlar sí o sí, que és el del Thomas Holek, a l'Aquària. Vaig a compartir, però encara no ho ensenyo per aquí. Sí, ho ensenyes per Twitch. Ja està. Aquest n'hem de parlar sí o sí. És la Thomas Holek que segueix traient jocs aquest any també, a banda de les ampliacions.
abans que arrenquis, quina portada t'agrada més? La de la família feliç a la peixera o aquesta altra que no sé quina editorial fa? Les dues són bastant horroroses, no? Són horribles les dues. Les dues, vull dir. Però... A veure, realment, és que Delicious és molt arraquis, que és fer coses cutres i lletges. Sento molt, però... Home... Sí, que després foten jocs ben parits, però la imatge és uf. No, fan un any sí, un any no. Fixa't. No. També és veritat. Sí, l'any passat, què va ser, el Resafa? Resafa. El Resafa no estava del tot malament, la portada. No, però, encara. Encara. L'Evacuation era guapa. I la de l'Evacuation és la més guapa, sí. Però la del Woodcraft... Era maca, la Woodcraft. A mi m'agradava. Bueno, sobretot els humanoides. Era entranyable i es fotia una hòstia el joc que et deixava tieso. Sí. Era bèstia. Va, anem a parlar d'Aquària, que la gent està aquí nerviosa. Sí, saludem a tothom que estigui aquí escoltant-nos, gràcies. Aquària, doncs... Curra. Sí, Aquària, un joc, podríem dir, bastant un euroduc normal que tregui Delicious Games. És un joc, doncs, bàsicament, que la temàtica és que no cal anar molt enllà, és fer la nostra peixera amb els peixos, que són unes cartes que anem posant a la nostra peixera. I la nostra peixera, veus que les cartes tenen uns colors, veus? Sí. Es poden apreciar una mica, aquesta, la carta verda a l'esquerra o la groga. I hi ha uns dials que són una mena... Té un nom, això. És com una mica al nivell com d'una matèria biològica perquè els peixos puguin... és com el nivell de... De sals, de minerals o de plàncton, o que collons sigui una peixera. Sí, correcte. Que has de tirar de polvets de peixera, m'entens? Vale. I això ho fas amb la matriu i marques els dials en columna, la quantitat de... Les espècies que té la recepta del caldo que farem, no? Sí, jo crec que, microorganismes, em sembla que diu el joc. D'acord, microorganismes, està bé. I perquè aquest és l'objectiu, no? Anar omplint aquí, llavors aquí fem el nostre engine building. A partir del nivell que tenim aquí, les cartes que posem s'activen o no en funció d'això. No? Què és aquesta fantasia de tauler en forma de pentaula? I aquest és el tauler d'accions. Aquest és el tauler on col·loquem els nostres treballadors a fer les diverses accions aquí. Sí? Sí. Ja veus allà l'ordre de torn. I després aquell és el típic track d'especialització. Això em diuen que és Darwin Journey, m'ho crec. Sí. És el típic track d'especialització. És més Newton. El Newton no l'ha jugat, però que té un arbre molt... Jo crec que em recorda molt el Newton. Això. Bàsicament, com podem veure, €1 que ara per ara jo no li he trobat cap cosa super destacable. Esperem que el Oleg ens segueixi descobrint. És que aquest euro pot passar com el Galileo, com el Tea Garden, que no tenen res extremadament innovador, però queda tot ben lligat, ben rodonet i és agradable de jugar. Home, això és un mínim que ja espero d'en Oleg, però a vegades vull que a veure si una miqueta més tingui alguna mecànica diferent que no hagin vist, interessant. Llavors, queda molt clar, es veu que és un euro clàssic, que tots els que ens agradin aquest estil de joc és un imprescindible, aquest Spiel. Sí. Aquesta gent, que ho sapigueu, el reglament l'han penjat, per si us li voleu fer una ullada, el portarà Erratis Games, aquí, no sé quan, no trigaran gaire. Crec que van dir que el portaran aquest any, no trigaran gaire. Però, bueno, no sé, potser l'any que ve. Però, bueno, que el porta Arrakis i que el podrem gaudir també aquí, aquest joc tan meravellosament lleig, però que pot ser bo. No sé com sortirà. Bueno, dintre de ser peixos com el Finspan, que vam dir que era lleig, jo penso que les cartes amb el corall i tot encara està prou ben dissimulat, almenys el que són els peixos, no? Sí. El tema és la temàtica, que la temàtica és sorprenent. Mira, ja que estem amb aquesta temàtica de peixos, seguirem peixos. Et sembla bé?
Vinga, va. A veure si no m'equivoco. Aquest. Aquest és un joc, Shallow Sea. Te'l vaig passar a tu i en Turbot fa uns dies per WhatsApp. Sí. És un joc que va sortir aquí a Kickstarter, ni em vaig enterar que jo aquell món no me n'entero, l'he vist a la meitat. Jo sí. Tu sí, tu estàs allà dins de tot. Home, a mi em truquen directament. Enric, ja aquest joc val 300 euros, t'interessa? Està d'oferta. Em truquen des de no sé on, però em truquen. Doncs bé, editorial de criatures meravelloses. Sí. Ha fet aquest joc que podríem dir que seria un Cascadia 2.0. Sí, un joc abstracte de peixos. Sí, d'aquella manera, però sí. I doncs, quina és la gràcia? On està el trencaclosques en aquest cas? Bàsicament, tens els peixos, que serien els animals al Cascadia, i tens per una banda, aquí a la part de sota, és que no puc fer més zoom, busqueu la foto que vegi alguna cosa. Està bé, es veu bé. Es veu bé, Àlex. Àlex, es veu bé. Així està bé. Tens dos tipus de llosetes. Vos veu aquí la foto. Les que són amb extrems de colors i les que són com amb un objectiu, amb un patró. Les que són de colors és que quan tu tinguis en el teu tauler situat aquestes adjacències, aquestes cantonades, els peixos d'aquest color, completes aquesta fitxa i la podràs girar, deixant mateix literal i mateix autor, diu la Mary. Important, també. Podràs girar aquesta fitxa. Exacte, és autor. Sí. I tindràs un corall, una espècie, una planteta d'aquest color. I un dels peixos que està al seu voltant va a dormir, es fa com si fos casa seva, aquesta fitxa. Llavors, tens les altres fitxes que són animals, en girar-les, que et demanen un objectiu de patró. Per exemple, aquest d'aquí, tenir 3 fitxes al seu voltant, aquí dalt a l'esquerra, que siguin de colors diferents. No sé si és el peix o la fitxa, no ho sé, crec que és el peix, aquí no ho compleix, perquè té 2 peixos liles i un de color verd. Llavors, el trencaclosques és aconseguir el màxim de punts possibles mentre vas trobant l'equilibri entre quan faig una planta o quan faig un peix. La gràcia, li trobo el plus aquí, és que aquest tipus de joc a vegades n'hi ha bastants que ens han sortit dels últims anys, la típica graella entre l'element i l'objectiu, com per exemple el Verdan, també, que tot és una quadrícula en què tens una banda l'objectiu, una banda la planta. I vas fent planta, i és com una graella, una quadrícula que vas combinant. Aquí no, aquí tu muntes com tu vulguis. Si vols tenir 3 animals junts, allà t'apanyaràs tu per tenir-los. I et demana, que t'exigeix aquest ritme de quin peix sacrifico quan giro una lloseta i quin no, i bueno, seria això. Llavors, per això dic que és com un Cascadia 2.0 amb aquest punt extra. A part que tens cartes amb l'objectiu final de partida i ve un parell d'expansions que, no sé, jo crec que també m'agafaré i ho faré tot d'una tacada i ja me n'oblido. He vist que en castellà ho porta una editorial, però no sé si és que és llatina o què, no me'n recordo, però ho deien al Kickstarter. Val. No ho sé. Home, jo a mi em recordava més el Calico, el ser un... Tu tens un recinte tancat, no? Sí, però Calico és molt dur, Calico és o tot o res, els objectius. Aquí te'l vas construint, perquè tu el draft, en aquest draft d'aquí, si l'enganxo, tu esculls un peix i una lloseta, de dalt o de baix. Clar, llavors, no et queden les dues. Sí, el tema és que, com és un espai tancat, no? Com recordava, és el Calico. Aquest és el tema. Sí, però bueno, fixa't les bombolles, és tancat, però tampoc tu vas escollint com te'l vas delimitant. No sé com acaba la partida. Sí, pots créixer més enllà del tauler. No, el que em refereixo és que tu al Calico, al voltant del tauler també tens fitxes en el teu propi tauler, que pots encadenar patrons i coses. Aquí no. Sí, és veritat, sí, això és veritat. Ja. Aquí te'l vas mirar. No ho sé com sortirà, la veritat, però és d'aquests que aquí a casa ens agrada perquè et fa trencar el coc una estona sense exigir-te tampoc una bestialitat. Ja. A més, a vosaltres us encanta el draft, no? Aquest. Sí, m'agrada aquest draft i no m'agrada el de cartes. Mira, que és curiós, Bé, però has jugat a drafts de cartes, també. Sí, clar. No sé què fer. Birrapà, per exemple, a 2. Birrapà és meravella. És exquisit. No sé com aquest joc no ha triomfat més aquí. Està infravalorat i és una meravella de joc. Llarga vida a Birrapà. Vale, doncs aquesta és la meva primera proposta.
Molt bé. Vaig a mirar la teva segona, que m'ho has passat abans. Val, d'acord. Sí, ho tinc aquí obert. Els tres que podríem dir que més m'he mirat, anem a mirar la Deixo novetat. esplaiar-te més. Anem a mirar la gran novetat de Board and Dice de l'Spiel. Però no era el Tianxia? Tebai. Mompi, no era el Tianxia la gran novetat d'aquesta gent? No, això va ser la Gen Con. Ara ja està. Hòstia, és que sí, aquesta vida, això que la Gen Con es faci a l'agost, hi hagi no sé quantes novetats i arribin aquí, que no han arribat encara, i ja arribi esse i tinguis una altra, em descol·loca una mica, la veritat. Això d'aquest ritme que va al mercat internacional, que et necessites no dormir i tenir 2 vides per poder jugar-ho tot, és magnífic. Ens encanta. Sí, hem d'esperar a la nostra fira, que és el DAU, i la imposada Interocio o Córdoba, perquè són espanyoles, ho tenim fatal, vull dir, no podem. No, el Tianxia, per cert, ara que ho has dit, el Tianxia està rebent molt bones crítiques. Sí. Jo li tinc moltes ganes al Tianxia de provar-lo. Però en Tianxia, com es digui, no és en Teixini, que era un autor que estava cancel·lat per Board and Dice per unes declaracions, no sé quina història? Quines declaracions? Em sona fa uns anys que va fer unes declaracions, no sé si eren racistes o què, o sigui que va patinar i el van cancel·lar directament, van dir Board and Dice, no treballem més amb aquest senyor, no hi volem col·laborar més i no ha durat gaire, No sé, aquestes coses són tan efímeres. Aquest joc, David Turchi i un solo by David Turchi. El Tianxia té gat amagat, perquè no és el Teixini sol, és amb un altre. Potser sí? No té el nom. Un Padawan. Padawan. Ha començat amb això. Sí, ja té un Padawan. Molt bé, a veure, el Tebai. Imperium. Aquest Imperium. Sí, aquest Tebai, joc que, com podem veure, és un euro que la temàtica és importantíssima. Superimportant. Vull dir, la temàtica que sigui Tebes i la seva prosperitat en la seva apogeu en l'edat grega és molt important, no? Ho estic sent una mica sarcàstic, d'acord? És un euro com Déu mana, que la temàtica podria ser qualsevol altra, de combo, sec, bastant secot, dur. Quines mecàniques té això, ho saps? I té mecàniques també a l'estil una mica Tianxia, que com podem veure, això és la ciutat de Tebes, on aquí anirem col·locant nosaltres els jugadors. Anem com construint a partir d'aquests edificis que estan al tauler del jugador, com aquí ho ensenyes molt bé, i el joc juga, podríem dir, a dos fases d'acció. Hi ha uns daus que són uns daus que es col·loquen, que bàsicament és per marcar la força del treballador. Els daus aquests es col·loquen entre els edificis. No sé si aquest blau, aquest lila, són aquests. Sí. D'acord? Sí. Llavors, aquests daus tu els col·loques i fas les accions dels edificis adjacents. D'acord? Per exemple, aquell dau blau deu haver fet la de dalt i la baix. Sí? Ok. Però, per exemple, el dau vermell que hi ha al costat, ja veus que hi ha un treballador, un senyoret lila, que és del senyor lila. Sí? D'acord. Val. Doncs el dau vermell aquest no ha fet l'acció que hi ha tapant el treballador lila. No, clar, si al Mipel, doncs al Mipel no hi ha acció. Correcte, clar, si tapa, no ho veus, no ho fas. Llavors, però la gràcia és que també tenim com l'altra acció, que és moure'ns, els ninotets aquests, moure'ls, saltar-los entre els edificis. Quan els saltem, fem l'acció, però si saltem un dau d'un altre jugador, aquell dau millora. I és més bo. I és més bo. I aquest dau el repesquem o ja es queda aquí? Sí, es repesca, jo crec, a final de la ronda o en algun moment. Però no me'n recordo. Millorant. Sí, m'entens? Creus que és un joc que funciona a 2 o és millor a 3, 4 per això del dau, aquesta interacció?
Vull dir, a 2 va amb algun vot, va amb alguna cosa... Ho haurem de saber. No t'ho he mirat, lo de 2. M'agafes totalment... Com ja saps que no m'interessa gaire, la 2... Oh, jo pregunto, mai se sap. No, fas bé, perquè no m'ho he mirat. T'ho juro, no ho he mirat. Cap problema. Vull dir... Ja investigaré. A veure, és un joc que val pasta, eh? Aquest és un joc que jo, personalment, si me'l comprés, m'esperaria que arribés aquí. Perquè Sí, ja arribarà. sabem que allà tot és PvP i per pagar 70 euros per aquest, els pagaré pel següent que us ensenyaré. El Ditó porta 900.000 milions % segur. I quan ve aquí, de seguida el trobes per 60. Llavors, no sé, m'estalvio portar-lo, així de senzill. Bona nit, Panceber. Això. Ai, una cosa, tio. Digue'm. Que ens hem oblidat. Bé, després seguim. Hauríem de parlar de looping i... Sí. Ja ho farem, vale? Ara ho fem. Ara quan acabem la ronda dels extensos... Sí, i fem looping. Val, perfecte. Llavors, bàsicament inclou aquí unes mecàniques a l'esquerra, són cartes d'atac de, invasors, que per fila doncs, afecten els edificis que passin. No? Si tens Meeple passaran coses, si tens el dau potser d'altres i anar fent així. I a la dreta hi ha defensors que ens ajuden i ens permeten fer habilitats si estem allà o els podem com convocar o agafar o el que sigui. Vale. Sí? Després hi ha un tauler simplement d'objectius a complir i un tauler de tracks a pujar. I bàsicament és... I després té set collection amb les cartes de dalt. Aquestes aquí dalt. Sí, no sé què més pot tenir un Eurogame, que crec que ja ho deu tenir tot, no?, aquest joc. Llavors, això és el... Aquest track. Sí, vull dir, ja ho té tot. Té tracks, té set collection, té... L'ordre de torn, aquí baix. És que clarament, sí. No, i fa bona pinta. I entenc que si acabes les columnes vas agafant aquestes bonificacions. Té pinta. I també vas col·leccionant les cartes a baix, veus? Sí. Ja està, ja hem jugat, ja hem fet el tutorial. Bé, us el pensem després al vídeo. Sí. Ara, a jugar, ja ho. Molt bé, doncs sí, aquesta novetat de Board and Dice... Ho explicava tot bé. Veus més o menys com va això? Claríssim, com t'he dit. Tal qual. No, a veure, pinta interessant el tema. Pinta interessant. Ara, aprofiten mecàniques com clàssiques i fàcils amb una temàtica i una forma de fitxes que sembla que sigui com molt innovador. A veure què tal s'enllaça tot. A veure. Ja mirarem. La duració, això és molt núcleum, eh? I és més del 60-90, eh? Sí. És que el Turchi fa jocs que són unes anades d'olla. Sí, jo tinc l'Anacrònic aquí diu 30 per persona. El Voidfall mateix... Sí, se li mana la pinça. El Voidfall no el pot tragar molt poca gent a aquest país. És que el que et demana per aprendre aquell joc, per una partida no val la pena. No. Vale. Doncs sí, aquí ho tenim. Què fem? Anem ja el que hem dit o...? No, vaig a buscar-te un altre, no recordo el nom, perquè és un joc asiàtic. Meu. Perfecte. I el comentaré per sobre perquè no em vull mullar en explicar-lo perquè realment no conec al 100% les mecàniques. Pensa que jo porto llegint reglaments, potser com tu, més de 2 mesos i arriba un punt que un cop el llegeixo el classifico entre passa el tall o no el passa i me n'oblido ja. Llavors, aquest me'l vaig llegir, el tinc a punt d'entrar al must have. Encara no ha entrat. O sigui, acaben de decidir el preu. Yes. A veure, torno a passar aquesta, la compartida. És que, Àlex, si està en el must have, ja no pot sortir d'allà, eh? N'ha sortit un. N'ha sortit un. I és aquest. Jisoshi Anime Studio Tycoon. Val. Sí. No sé si l'has vist tu, aquest? No. No l'has vist. És un euro de fer animes. De fer animes. Hola, què tal? Manage your own anime studio. Un 2,80 ja... Està bé. Està bé. Llavors, la idea quina era? Si treu una foto una mica decent.
crec que són 3 o 4 rondes, i a cada ronda tens els teus treballadors, per dir-ho d'una manera, i potser m'ho estic inventant i d'anar en ple, però us ho creureu tot perquè no teniu ni idea ningú de com va això. A partir d'aquí el que digui jo va a missa. No, el tema és que tu, si trobo una foto de sempre, aquesta gent també, tu has d'aconseguir les parts de l'anime, que són aquestes 3, i les aniràs enllaçant. Llavors, tu cada ronda màxim produiràs un anime. Vale? I tens diferents recursos, diferents tracks, diferents històries, i el teu objectiu és fer prosperar la teva empresa per fer animes, bàsicament. I aquí et va dient, què vols que tingui? Vull School, vull que tingui aquests 3 fragments, que cada tipus de color és un estil d'anime, que si drama, que si humor, que si no sé què. I és el que et deia abans, aquest joc val 70 pavos. Hola. Llavors, jo per pagar 70 pavos per al Tianchi o el Tebal, o com es diguin, els pago per aquest, que aquest no arribarà aquí. Això no arribarà aquí. Llavors, aquest... Digues, sí. Espera, que torno cap aquí. Encara no hi ha masses reviews, masses coses. El joc és nou, llavors el reglament és una mica dens, perquè aquesta gent japonesa que escriu com escriu l'anglès i va com va, és orillo. Però no hi hagi marge de dubtes. Exacte. Llavors, bé, jo pel poc que vaig llegir és un joc que no té dependència de l'idioma, per tant és perfecte, això és lore, el que veus per aquí. Sí, doncs si està en anglès, vull dir, cap problema. Exacte. Bueno, a part és lore, vull dir, encara que si és en japonès podria jugar-hi. I, ojo, si no tens pasta per pagar les coses, per anar als llocs, a fer les accions, veus aquí totes les accions d'aquest tauler central? Si no tens per fer les accions, t'endeutes. Això és el Headquarters. Aquí hi ha les diferents oficines que tens. Ah, val. Que guapo. Aquesta vista està molt guapo, això. Sí, llavors aquest joc és un d'aquests que entra. Aquest joc jo crec que caurà. Caurà perquè és original i és diferent a qualsevol euro que pugui tenir a casa. I no sé si arribarà, això. Això és difícil, I si arriba pot ser com l'Infiltrators, que arriba ara, després de 2 anys, que bueno... Sí. Per cert, ara que veig un missatge de la Mary, ella va a tope amb aquests jocs, ho sé. Vaig veure la seva llista i no sé, realment no ho sé, quins jocs dels que pugui ensenyar aquí han sortit de la seva llista. Perquè, mira, també molt asiàtic i sé que alguns els vaig caçar a dir aquest està xulo, aquest també, i aquest jo crec que ja el tenia, però no ho tinc clar. Així com algun altre, sé segur que me'l vaig caçar a la seva llista, perquè ella és l'experta de jocs asiàtics, o sigui, com la Mary no trobeu ningú, que el seu perfil és no em toquis el tablero, si no m'equivoco, i val molt la pena seguir-la. Us ho recomano, si voleu jocs asiàtics rarots i això, doncs li feu allà follow. I val la pena. És la referent a Catalunya, ara mateix. No hi ha ningú altre. Quina vergonya, diu. Sí, quina vergonya, però ningú en sap més que tu d'aquests jocs. A partir d'aquí, l'Eternal Dex també recomanat. Me l'he de mirar. Ja ho veurem. Però bueno, la meva recomanació és aquesta. Hòstia, mira, en Pau de Clef. Aquest comentari tan random que fa en castellà, en Pablo Miquel és en Pau de Clef. No es pot amagar a les xarxes. Hola, Pau. És tonto, pobre, com fa aquestes coses. Ai, Pau, digues el teu nom. Tothom et coneix. Bueno. Vaig al teu següent. És un altre líder, aquest. És un líder, és un jefe. És un jefe. O sigui, ningú pot fer moviments a mils de persones com fa ell. Això... I dormir tranquil. I dormir tranquil, exacte. Amb una criatura al costat. Admirable. Ja vas amb el meu, aquí. Molt bé. Sí, el teu. Nature i les 22.500 expansions. Sí, que són, sembla com, superampliacions, però en veritat... El vaig escartar pel preu. Vaig dir, què val el base? Mira, encara. Vaig mirar 8 expansions que valien totes elles i dic, suda, passo. O sigui, no. I les ampliacions crec que són una baralleta. Sí, són cacotes que valen un colló de mico. Que no m'hi llenço. A veure, jo estic una mica d'allò perquè a mi jo no vaig entrar tampoc en aquest, vull dir, en el seu moment, perquè és el que dius. Tot i que al final ara estic bastant hypejat i sí que l'Spiel el trobo, m'agradaria adquirir-lo, perquè
a banda d'això dels animals que té, és un joc de temàtica dels animals, com podem veure. És un joc que ja reimplementa un antic, que es diu Evolution, de no sé què. Val? Bàsicament, nosaltres el que tenim és la nostra espècie, que l'hem d'anar com alimentant i hem d'anar aconseguint el més menjar que els altres, no? Aquest és l'objectiu del joc. Llavors, la gràcia és que nosaltres en cada ronda anem com jugant dos cartes secretes que després revelem de els trets o les característiques que aquella ronda tingui la nostra espècie. En funció d'això... Sí, correcte, tal qual, és que és això. Llavors, veus el token de 2, és com una mica a la mida de la nostra espècie, que la mida de la nostra espècie ens ajuda a després no ser tan objectiu fàcil pels dels que siguin depredadors i les fitxes que veus com de grups, no? Són com els grups que tenim vius que hem d'anar alimentant. Val? Com més grups tens, més has d'alimentar, però més aliment obtens, més punts, no? Clar. I va apretant així el joc. Llavors, l'he trobat molt interessant, el fet aquest de jugar les cartes, revelar-les i la interacció que hi ha que es pot generar pot ser negativa, però a la vegada pot ser positiva també. I el fet que siguin d'animals, que m'atrau moltíssim, l'arc també ben cuidat, m'ha acabat de convèncer. Si és d'animals no hi haurà polèmiques. Això segur, perquè és la mare natura. Exacte. Ja està. No passa res? És així? Sí, jo he llegit d'aquest joc, que vaig estar mirant, que el base per això es queda com molt curt, que sí o sí li has de posar expansions. Estratègia de màrqueting directa, pura i dura, molt, digue-li, estratègica o fastigosa. Sí? Fastigosa, més aviat. És així, sí, exacte. No té més, o sigui... Parlant d'això, em permets un manifest? Digues. Em sembla com lamentable i ridícul que hi hagi editorials que a Essen aprofiti per inflar el preu dels seus jocs d'una forma bestial. I tinc dos casos claríssims que ens ha passat i no sé si es pot dir ser víctima o no, però bueno, tu com vas a Essen no saps els preus dels jocs realment, no saps si un joc ha de valer 25, ha de valer 30 o ha de valer 50. Tu saps que aquest joc, com aquest japonès, per exemple, val 70 euros a Essen. No sé si aquest joc se'l portessin aquí, valdria 70, valdria 50 o 90, no ho sé. Et fas una idea simplement a nivell de components i tal, però no pots valorar-ho realment. Llavors, fa uns anys, per exemple, va haver-hi el senyor Cat in the Box i els de Bezier Games el van posar 40 euros. I dius, joc de cartes, 40 euros és caríssim, una passa, és una estafa directament. I dius, bueno, té unes fitxes acríliques, té el tauler, té no sé què, dius, bueno, pot arribar a valer això, que no ho val realment, no ho val. Dius, pot arribar a valer això. I quan veus que arriba a Espanya per 25 euros, dius, fills de puta, us heu quedat a gust. És a dir, això és estafar. Llavors, jo, Bezier Games, per exemple, estic a la llista negra. Molt bo ha de ser un joc seu i que només facin ells perquè jo el compri. Tal qual. Què és el que està passant ara amb aquest any? Et dic un altre exemple, i aquest et serà més greu. Però l'any passat, Drandra Games, sí, són els editors en anglès d'Anaboria, exploradors d'Anaboria. Aquesta gent va posar el joc base d'Anaboria a 50 euros i l'expansió a 27. Perquè avui, mirant l'Excel, estaven aquests preus. El base me'l van donar. L'expansió la vaig comprar. No em va importar pagar allò per aquests, mira, la base ja me'l donen. Però quan veus que arriba aquí per Maldito i la suma dels dos, base i expansió, no arriba a 50, dius, fills de puta, també. Sí, ja. Et quedes encara d'idiota. Jo puc entendre que un joc que Essen valgui 50, arribi aquí i valgui 55. Sí, perquè la traducció, la llicència, 1000 coses pot encarir el preu 5 euros, fins i tot 10, pot passar. I dius, mira, m'ha sortit de compte. Però que l'editorial internacional, l'editorial mare, et clavi això, no passa normalment. És més, hi ha jocs que surten millor de preu i és el que seria el normal. Però que et clavin això és un uf. I Drandra Games
els tinc una mica a la llista negra per això, en aquest sentit. A veure, quan deu valdre? Bueno, clar, com el... Aquest any, per això, els he hagut d'agafar, que mira, no ho vaig fer l'any passat, afortunadament, però he hagut d'agafar perquè del toc dels nassos, els recursos de luxe del Navoria, m'han costat 4 duros. Ja no és novetat, estan a meitat de preus saldadíssims i els he reservat. Però no, tenen el Galactic Cruise, que et costa 100 euros o menys, no l'agafaré. Passo, que els bombin. Prefereixo pagar aquí el que costi per Maldito i ja està. Vull dir... Que tampoc s'anirà molt de mare, Tampoc no serà un preu molt diferent, però és un... No em dóna la gana que s'aprofiten així vegades i després encara hagis d'agrair-los que els hi compres un joc. No sé, a vegades... No els vull justificar, aquesta gent. Si nosaltres estiguéssim a l'altra banda, què faríem? Saps? Sí, però, bueno, potser te la jugaries un any a pujar una mica els preus, però els puges 5 euros, però no fas aquesta fama internacional. Ara tothom sap que són uns careros, que és editorials. Ja, però... La gent passa a parlar-ho, igualment. La gent no té... Si vivim en una societat que la gent li suda olímpicament les coses i paga per tot el que sigui. El que s'ha escrit ho paga. Li és igual tot. I no tenim cap mena de filtre. Llavors, però és que això, les editorials, és que, clar, ho saben. Sí? I això també, per exemple, saben si han tret un joc que és més xurro, doncs no, dic que saben que han d'aprofitar ja Essen a vendre el màxim possible a tot el que es pugui. Ah, clar. I saben que després no el col·locaran. A mesura que passin les setmanes o gent no ho vagi provant... Això és diferent. Vendre un xurro de tronyo de joc que has fet i de bolsa de sort és diferent. Jo em queixo del fet de tinc un joc que el seu preu de mercat per com és val tant, jo te'l poso gairebé el doble per jo treure més benefici i aprofitar-me de tu que vens allà i tens la necessitat perquè no està enlloc més aquest joc de comprar-lo. I això d'aprofitar-se. Sí. I és en plan, vols primícia? Paga fondo. I ja està. I el tema és que això... Més editorials, Si rasquem, més editorials ho trobaríem. Segur. I fins ara, com és una cosa que no la gent, o els influencers o els creadors de contingut, no s'atreveixen a denunciar perquè volen estar bones, els editorials. I per això ho fem aquí. Bona nit, Montse. Bona nit, Rufi. Això és un bon tema perquè ho treguis a cunyadisme. Allà sí... És molt de cunyat, això també, sí. Sí. Aquells companys meus de podcast no han anat a ES, no saben què és això. No, clar, això és veritat. No, i segur que... Jo, per exemple, segur que m'he tragat preus, segur, d'altres, i no vull saber, perquè fotria les mans al cap. És lleig i sobretot el del cutting de box va ser extremadament criminal. Sí, això es van quedar gust. A més, tatxant el 35 i posant 40, que el 35 ja és moltíssim. I el tatxant hi posen més que rius. Però què foteu? I no te'l venien més barat, No, el preu és 40. Fins a puta. Sí, he acabat d'allò. Veient la cua, van veure que la cua donava la volta al pavelló, van dir... Cada còpia que venien, pujaven €1. Bueno, va. El Natura aquest. Doncs el Natura aquest és simplement això. Llavors, jo ara al moment estic dins perquè t'he de dir que he estat molt enganxat a l'Earthbound Rangers. Aquest no és campanya, aquest no és narratiu, aquest no és evolutiu, com qui diu. Són 6 expansions. Em té un rotllo. Què dius? 6 expansions. Jurassic, un minimòdul, Flight, voladors aquí, Natural Disasters, Arctic Tundra i Amazon Rainforest. Aquesta vindrà l'any que ve. Ni tan sols aquest any. No sé. A veure, també acabaré de valorar, però... T'emportis una decepció, perquè les notes no són excessivament altes per ser un abstracte o així de cartetes. Em fas patir amb això, Ja veurem. Jo de moment hi tinc fe. Ja veurem com va la cosa. Plegat? No sé, ja ho miraré. Ho saps? Tranqui, no vull saber. Vale. A veure, mentrestant jo aniré mirant a veure si trobo de la meva llista alguna altra. Mira, puc seguir amb aquest d'aquí. Sense tenir punyetera idea com va, no, ens explicaré un que sàpiga més com va.
Va, que si no, em sap greu també per aquí la gent que ens escolta, us explicaré aquest altre. Bona nit, Cristian. Entenc que ets el Cristian d'aquest cap de setmana. És en Cristian de Darston. Val, Ni coneixeu el toca. conte dels tres porquets? Sí, no? Mompi? Escolta, ara hem fet... Aquests són els que vols parlar d'allò? És el meu últim. És el meu últim. És el meu últim d'extens. I ara fem looping. Vale. Castle Risers, el conte dels tres porquets. Un joc pot ser competitiu o cooperatiu. Això ja com us vingui de gust. Va, m'aprofitaré una foto d'en Marcel aquesta? No, quasi. A veure, tenim això. No, però és a dalt. Tens un tauler i unes llosetes que vas intercalant per fer la típica estructura de castell de les totxanes que van posant-se una sobre l'altra, però entre mitges. M'explico amb això? Sí. Vale. La idea és un joc que és amb draft de llosetes. El draft es fa en aquest tauler d'aquí. Tu agafes la lloseta en qüestió. Són 3 rondes molt ràpides. Agafes la lloseta en qüestió, te la poses al teu castell i les accions que tapes són les que fas. Fàcil. Pel camí aniran venint llops que t'atacaran de forma diferent al teu castell. Pot ser que ataquin amb una fletxa, que pugin per l'escala, que ataquin físicament, com sigui. I tu has d'anar protegint tot el teu voltant, el teu perímetre d'aquests atacs. Aquests atacs poden venir perquè els llops te'ls menges tu per algun motiu o la gent te'ls envia, així, simpàticament. Mira, puc enviar 4 llops, què els vol? Tu, va, te'l regalo. I envies llops a la resta. I és un joc que jo diria que és familiar, més aviat, sí, familiar, no té més. I la gràcia està en que hagis d'optimitzar quines fitxes, quines llosetes vas aconseguint, quins símbols, quins porquets aquí també, vas aconseguint coses al voltant dels diferents terrenys, fitxes de lluita i porquets són les dues com monedes del joc per aconseguir amb aquest set collection, i les llosetes que vas agafant i vas posant aquí al centre del tauler, no me'n recordo com s'agafaven. Aquest joc l'he jugat una vegada, el vaig provar d'en Marcel que el tenia per casa. Doncs depèn de la regió on poses aquestes fitxes i les fitxes que tens es guanyen uns punts o uns altres i els llops et donen pels cul. Van allà molestant. I és bàsicament això el joc a grans trets. I aquí vas pillant les llosetes. I ja està, és que no té més que això. Senzill però punyetero, interacció, i té això, la versió competitiva, que per mi és la bona, realment, o la versió cooperativa, que el joc et va rebentant com li ve de gust. Qui ho porta? Això ho porta Wonderful World Board Games. És l'editorial amb el nom més llarg d'Essen, crec. Sí, Wonderful World Board Games. És una gent de Taiwan que l'any passat van fer Lone Wolves. Et sona? Sí. Que el porta, desgraciadament, Delirium Games. També són els que van dur de Maldito Locomoco, aquests. Locomoco, també és seu, correcte. Aquesta gent no fa mals jocs. I com més els conec, els seus més xulos són. I aquests jocs no arriben aquí normalment. Lone Wolf sí que ha arribat ara de casualitat, jo crec, i el Locomoco també, però d'altres no. Animals Gathering, que em van dir que té llicència Asmodee. Veurem si arriba al final. És xulo, també. Ja algun dia us en parlaré. I n'hi ha d'altres d'aquesta gent que no entraré ara en detall. També és Dragonarium. Arriba ara per Essen i Last Lantern. Cooperatiu de llosetes aquest, però no entraré en detall a explicar-los perquè si no, no acabaríem mai. No sé si n'hi ha més, crec que ja no. Són aquests, bàsicament. Però bé, això és la meva llista. La producció és supercuriosa, Vull dir, no hi ha jocs iguals, No. Això que han fet amb els porquets aquests no hi ha jocs iguals. A veure, anem a buscar els jocs de looping i en parlem ràpidament. Sí, que hi ha cosetes, Hi ha cosetes. Ja. Però a veure si decideix la pàgina de filtres aparèixer. Ara, gràcies. Anem a buscar els de... On està? Publisher. Aquest buscador hauríem de fer alguna cosa perquè quan n'hi ha tants... Looping Games. No, vull baixar. No, aquí no. Espera, ho tinc més avall. A veure... Ai, és que tinc la finestra com no sencera a l'ordinador, me la poso aquí, espera. Apply Filter, ja està. Vale, tenim la reedició de 1906 San Francisco.
I ara tots a fer. 1905, White Christmas. Uah! 20.000 lenguas bajo el mar. Yeah! I aquí ja està. Això és tot. Vale. Llavors, la reedició de 1906 San Francisco. Tu les... recordo, perquè abans no m'ho digui algú. Poso no t'interessa tot el que és nacional, bàsicament. Perquè no m'ho la meva llista del que em compro allà. Això, si m'ho compro, m'ho compraré aquí. Sí, està clar. Tu has jugat a l'original? No. Jo tampoc. Jo vaig entrar més tard amb els de Looping. I amb el de San Francisco, no sé quin va ser, oi? Que va ser com dels primers? 2018, veus? Sí, però estic entrant un moment. Perquè se m'obre una pestanya nova. Ara. Sí, comentem-lo molt ràpid. Tu el coneixes per això, per fer-ne 5 cèntims? No, aquest no. Bueno, doncs ens llancem a la piscina. Per les mecàniques deia majoria i no sé què més he llegit per allà. Si és 1906 San Francisco, deu ser reconstruir alguna cosa per allà. Segur. Construir el barri. La ciutat. Però aquests jocs de looping, la gràcia és que vindrien a ser els Tiny Epic a l'espanyola. Exacte, però si estan inspirats en el Tiny Epic. El que jo crec que aquí és, amb el tema del San Francisco aquí, és el tema del terratrèmol, no? Intentar aconseguir que les cases que aguantin de la millor manera i intentar salvar el màxim de població i tot plegat. I la reconstrucció, no? Té pinta, també? Sí, és correcte. Sí, jo crec que hi ha alguna cosa de reconstrucció. Va haver el terratrèmol l'any 1906 a San Francisco i ara han de reconstruir la ciutat. I llavors, bàsicament això. A veure, a mi hi ha jocs de looping que m'agraden molt. Aquest té bona pinta, vull dir, se'l veu igual o duret com a l'ICC 1999, ISS 98 era, perdó. Sí, ISS. 98. Serà l'últim o hi haurà algun 99? Sí, no? Segur, faran tots els anys. Hòstia. Seria bèstia. I el White Christmas sí que me'l vaig mirar en el seu moment. És bàsicament, crec que és de la guerra, pot ser la guerra del Vietnam. El Vietnam, correcte. L'evacuació de tots els ciutadans dels Estats Units i tot plegat o els refugiats en els vaixells dels Estats Units en el final de la guerra. I és evacuació total. Com pots veure, cada jugador té els seus vaixells i anar evacuant el màxim de gent possible a partir dels helicòpters i portant-los als vaixells. Pinta interessant, també. La gràcia d'aquests jocs, i ho va dir en Ferran, és que quan tu jugues aquest estil de joc, bona nit, Pau, quan jugues aquest estil de joc és que sempre aprens alguna cosa històrica. I això és el guapo d'aquesta sèrie de jocs. Clar. Jo, per exemple, si jo no conec que l'any 75 va haver-hi l'evacuació d'aquesta de la guerra del Vietnam, dic, doncs amb aquest joc ja ho he pres. I t'entens una mica d'aquest mundillo de què va passar allà en aquelles hores, aquells dies, i hòstia, això... Perquè després dic que el joc no és cultura. Exacte. Que tot arreu ara, el curs escolar, surt el bono dels 400 euros i pots comprar videojocs, saps? És que Call of Duty també prens coses, i el FIFA, és important. Importantíssim. Conèixer els últims pentinats als jugadors. O el Fortnite, també. O el mateix Super Mario, és clar, vull dir, és història. És un ofici, el fontanero. Exacte. Llauner. El llauner. Hòstia, que és trist, doncs aquest, a veure, fa bona pinta, la veritat. És un joc que aquest potser m'agradaria jugar-lo amb tu, mira què et dic. Sí, aquest és el típic euro que ens ho passaríem bé. Sí. Vale, i l'altre que tenen, a veure, tiro enrere i arribo, és el de les 20.000 llengües sota el mar. Aquí. Sí, aquesta és la línia. Aquesta és l'altra línia que tenen, que és com la caixa al doble grossa. Sí, són les caixes quadrades primes, o són a ser primes.
Sí, aquí en Pau diu que prefereix aquests del 1900 els de l'Scott Arms, els Tiny Epics. És que els del Tiny Epic a vegades són jocs com extremadament densos pel que acaben sent, en el fons. Tiny Epic s'ha de saber escollir. Hi ha Sí, que estan bé, hi ha que no estan bé. Igual que també dels 1900, doncs hi ha alguns que per mi són més encertats i altres que no. sí. És que, per exemple, el Tiny Epic Dungeons, el Petites Grans Masmorres, Sí. és una meravella. Està molt ben ferit. Però, per exemple, el dels pirates és massa enrevessat. Sí. Massa. Correcte. Vale, mira, aquest és l'Alberto Millán. Són 16 rondes que juguem alhora, per tant, a mans de la P, aquí no ens guanyareu. I no es veu res de dins. A veure, si és la mateixa línia que els altres, eren un Roll and Write, no? O no? Jo crec que ho és, no? Hauria de ser, no? Paper and Pencil. Sí. Sí, és una línia d'aquestes del Write. Write i tot això, d'escriure. Sí, li donarem un cop d'ull quan passem per solo de looping. Sí, perquè ara mateix, sense cap imatge, és difícil opinar de res. Jo no l'he vist per dins, no sé com va, no en tinc ni idea. I tot el que sigui de l'Alberto sempre a mi almenys m'agrada. Flip and Write Adventure, 100%. Sempre fa coses interessants. Vull dir, el Praia és un dels bàsics que tindré... Si hagués de fer un top 50, segurament em entraria el Praia bastant fàcil, a mi. Això són paraules majors, Sí, home, l'he jugat molt, l'he gaudit molt. He tingut partides molt guapes, o sigui... Sí, no, el Praia va sortir molt bé. Sí. De DMZ era. Sí, correcte. Molt bé. Doncs looping ja passarem. A saludar. I esperem que surtin bé aquests. Cosa que trobo faltar un joc que va dir que trauríem, però potser l'han retrasat, que és de l'Everest, però segurament el Ferran ho va comentar. Però no ja veurem quan surt. Molt bé. Vale, a veure. Ara, què més comentem? Anem a seguir una mica amb la llista una mica més ràpid amb els que havíem comentat, que tinc allà apuntats? Sí, jocs destacats per part meva. Si vols, ara, que tu havies parlat dels porquets, ara... Sí, ara te conteu, sí. Sí, el que vulguis. El Royal Society of Archaeology. Ara hi entro. Anem a parlar ràpid. És dels clàssics Hutch. Me l'he mirat. T'ho de reconèixer. Li he fet una ullada i crec que vaig llegir el reglament i tot per sobre. M'ha fet tal mandra aprendre que dic Hutch i arribarà. Hutch. Homer Simpson. Jo trobo que em recorda el Bone Wars, sí, però més polit, més directe, més net, més ben arreglat. Clar, és que jo veig això, i aquí simple vist, sense tenir ni idea de què va el joc, però veig un joc estil típic, els de Devir familiars que et porta, que quan li has fet 4 partides ja l'has vist tot. Sí, però podria ser això, pot ser o no, o pot ser alguna més interessant. Clar, per tant, jo és un d'aquests jocs que avui tinc al punt de mira. Depèn del preu. Si és un preu que és prohibitiu de 60 euros, amb mi no hi comptin. Si se'n va entre 30 i 40, bueno, ho mirem, parlem-ne. Jo amb 60 jo pago, però entenc que tu no. Però no, aquest és un que no se n'ha parlat. És que la gràcia és que no se n'ha parlat gaire, o almenys jo no n'he sentit parlar gaire. Llavors el vull destacar com un que pot... Imagina que pot petar-ho molt bèstia. I en tinc 2 més, per parlar. En tinc 2 més a Hutch. 2 més que en tinc a la llista de, bueno, veurem què tal, no ho sé. Els tinc que van entrar i sortint. 2 vegades ja m'han entrat i sortit. De Hutch. De Hutch. Te'ls ensenyo igual? Sí, si vols. Ja que estem. On és aquest? Kilia. No l'has vist, aquest? Sí. Però no me l'he mirat a fons. No te l'has mirat a fons. A veure si ets una foto. És que hi havia... Ara no m'aniré a la seva pàgina web, però estava allà el reglament i tot. I aquí no hi ha fotos de res. Quina ràbia. Bueno, i navego, me n'hi vaig.
Tu mateix. Com si fos el teu programa. Vinga, Hutch Publisher, anem a buscar-lo. Aquí estàs. Essential. Bé, vaig a l'altra pantalla. Aquí. Dóna'm les cookies aquestes. Dóna'm el Kilia. És que els cabrits ho tenen aquí. Mira, el Dinka, que l'ha fet SD fa no gaire. Mira, Kilia von Hutch. Caixa de 30x30. Ah, això és gros. English. Què et sembla aquest truco? Tan a fons vols anar, tu? Bueno, és per veure alguna foto, fill meu. Ah, no hi ha res aquí, fotos ja? No, no tenen res. Són alemanys. Segur, ara. S'està carregant. S'està carregant. Va, mentrestant, hi havia aquest altre i l'altre, a veure, si no surt ho deixaré estar, Vull dir, li deixo dos segons a marge, això. Si no surt no deixo estar. Ui, que lent que va. Va, suda, és igual. Us explico en el següent dia. Anem a la preview. No, és igual, deixa'l dit. O sigui, no havíem de dedicar més a això que a enumerar-los. Sí, ja està. És que si no, no acabarem, Àlex. No acabarem. I l'altre del Hutch, que aquest crec que també el va posar en Mishi a la seva llista, i és Rising. Aquest, Rising Cultures. De moment el tinc a no interested, però who knows. És d'aquests que van entrant i sortint a la llista. Vale, aquest no me l'he mirat jo perquè és 1 contra 1. Correcte. De civilitzacions. Un estil simular el Seven Wonders Duel. Sí, no? Algo així, no ho sé. No ho sé, no ho tinc molt clar. És entre curiositat i mandrota. Perquè si són civilitzacions has de jugar diverses partides, conèixer totes les faccions i com xoquen entre elles, a veure quina comba millor també. És un joc que demana ser jugat. Més vegades del que potser n'hi puc donar. Ja. No sé. A veure, no ho veig malament, No, fa bona pinta, Però és el de sempre. Si pillo els 3 jocs que hem dit de Hutch, me'n vaig a 150 euros. No, això segur. Clar, és a dir, hòstia puta, és que et despistes una mica i has perdut 3 sous a Essen. És a dir, aquells reels que veus per les xarxes, el que va per la vorera, s'entrebanca i compra les cartes màgic. Sí. Doncs tu fas això per Essen d'entrebanques i estàs demanant allò caritat a una cantonada amb un cartró. Perquè t'has d'espullar, no tens res, s'han arruïnat. Sí. Tot. I després arriben aquí a meitat de preu. Bueno, a veure, va. Anem nombrant jocs que... Feia. Aquest. Feia suau. Vale, necessito que em convencis perquè aquest sí. Perquè és l'autor del Gaia, estic molt encigalat amb el Gaia. Vam fer la partida de Age of Innovation l'altre dia, em vaig encigalar molt una altra vegada i aquest home ara mateix, aquest autor, o aquests autors, que són dos realment els que han fet el joc, però sobretot el Helg Osting, em té bastant... L'Artlem és el germà o germana. Sí, són germans, no sé què, és igual, aquests dos. A veure, motiu número 1. És una reedició nova, redissenyada, amb canvis oportuns fets, o sigui, de millora. Per tant, és un joc que de base ja estava bé, millorat. Quants casos d'èxit tenim així? El base té un 6,9, Bueno, però no passa res, Ja. Un 6,9 està prou bé. Perquè després ho reinventen. Si després el milloren. Si el milloren, sí. A mi el que em fa por és que aquesta nota que també t'enganya amb els ulls... Aquesta nota no facis cas. A més, si l'editorial, em sap greu dir-ho, ho sento, és d'on és, perquè... Et digue-ho clar, és una editorial xilena i els xilenos, quan tenen un joc que surt que més o menys fa bona pinta, van en massa a posar 10 i a votar positivament. Fan molta pinya. Molta pinya. Ho van fer amb el Sant, quan va sortir que era el millor juego de la història, i bona hòstia es van emportar. Quin era? El Sant, de De Beer. Això són argentins. O més o menys, sí. Sí, bueno, són germans. Són uns altres.
Bueno, a ells no els hi diguis això, perquè No, però tenen bueno, amics silenos i... El tema és, no, fan molta pinya, fan molt sí, país... i potser no, a vegades desviaix una mica la nota del que realment, o A les veure, valoracions de com hauria de ser. fan el que toca Però que fan bé, que fan bé. Fan el que toca si tots celebren el Dia Nacional com els agrada celebrar-ho. Clar, D'acord? Si tots ho féssim. aquí estic. Val. Vale, Aquest és el motiu número 1. Sí? Sí. Llavors, realment, mecànicament, no t'enganyaré. Veus com qui diu el que no és el llac, el que és la costa? Casetes aquestes. Això són la col·locació de treballadors. Vale. És una col·locació de treballadors... Pagar per anar aquí. Bastant clàssica. Només portaran 150 còpies d'aquest joc. Sí? Diu l'Amèrica que només porten 150 còpies d'aquest. Ja l'hem de reservar. No sé si hi ha pre-order, però si no, ja tens l'esprint del primer dia. Perquè després Maldito ho porti aquí a les caixes Maldites, soldat. 38 euros valdrà Essen. No, aquest ho tinc claríssim. Si aquest no l'agafem a l'Espil, a Maldito ja ho. Tenen un fora a la BGG i no hi ha pre-order. Bueno! Els jocs de la fam, eh? Sí. Gràcies, Mary. És que està tot a Mary. És que ella treballa. Nosaltres aquí xerrem com lloros i ja està, saps? O sigui, fem el paperino. Ella treballa, saps? O sigui, sí, és la diferència. A veure, què t'he de convèncer? Que es veu que per què he de córrer... Ja no comprar-lo, per què he de córrer per aquest joc? I potser hauràs de córrer tu, perquè tindràs el plaça de premsa. També és veritat. Si riem a l'hora. Hem de pillar un bon taxi, el que vagi 200 per hora per l'autopista, si no, no. A veure, per què també? Perquè, a veure, al cap i a la fi no té una extència, no és molt carregat de regles. Vale. Això ja ho he vist. Això a tu t'agrada. M'he mirat el reglament per sobre i sí, és bastant suau en aquest sentit. Sí, no està... No hi ha molta mininorma, és molt així, molt polit, o sigui, com l'han fet ja d'allò, doncs han tret el que hauria molestar i han afegit coses que sumin i que no molestin molt. Llavors, es veu que tot el que es fa al llac per dir-ho manera, és on construïm les barques, és on ens posicionem, on tot plegat. Es veu que és força interessant, perquè... Ara... Això és el que t'anava a dir. Com és del mateix autor, la idea aquesta de com més juntets, més contents tots, que això és la idea de la família Gaia Project. Faràs peixeres per caçar peixos allà, xarxes o... Home, el Gaia Project i tota la família aquesta, i Terra Mística, la idea que busca el joc clarament és que construïm enganxadets uns als altres perquè ens anem fotent energies, no? Correcte. I alhora ens protegem i ens potenciem mútuament així. I aquesta és la gran màgia d'això. Llavors, aquí es veu que ho fa, però d'una forma bastant directa i més simple i no tan, potser, exigent, digue-li així. Potser això ho pots treure abans a un Magel més d'allò. Què passa? Que, per exemple, si tens el Terra Nova, com jo tinc, amb el Terra Nova ja fas d'introducció, no? Aquest pot ser que es quedi entre Terra Nova i els gordos. Saps què vull dir? Vale, o sigui, no ens enganyem. Si tu a casa estàs acostumat a un joc més estil Gaia Project, que ja el tinguis, que el té molta gent, realment. Jo me l'he comprat fa poc, m'ha d'arribar i ja vindrà, no me l'he comprat. Però si acostumat a aquest estil de joc, potser comprar aquest pot estar molt xulo, però el trobaràs suau i fàcil més aviat. I deixa'm l'ull, perquè ja no m'aporta res. O pot ser que sí. O que t'acabi de portar-te... més ràpid. Potser t'acabi de portar i tal. Llavors, això és el que hem de resoldre. Jo amb això no t'ho sé dir si no l'he jugat. Lògicament, l'hauria de jugar per saber-ho.
Què passa? Que jo penso que val molt la pena. Jo des dels jocs que aquest estil estic més hypejat, No, i tinc que més ganes. està bé, que no arriba a 40 euros. I a banda està pintat pel Maiko. Aquest sí, no com l'altre dia, Senyor dels Anells, que em va dir allò. Que per cert, jugasso. Sí, em va agradar. Sí, em va... Mira que podia no agradar-me. No sé, és això, tio. Jo penso que és un d'aquests que a la mínima que tinguis un forat al pressupost, aquests 40 euros, Mira, rasca'ls d'on puguis. forat el tinc. Et dic per què. Estic exprimint tant la llista aquí per tenir imprevistos allà. Molt bé. O sigui, m'estic rebaixant la llista al mínim possible aquí. D'aquesta manera, quan vagi allà, no he de gastar res, no tinc preordres pràcticament, vaig amb molt pocs jocs escollits i allà doncs em deixo anar més amb les, una mica els sentiments o les sensacions que em pugui portar un joc. Bueno, però aquest tinc a la... O sigui, si nosaltres anem a fer cua. El tinc a la categoria 4, per dir-ho així. Està allà. Allà. Sí, si el Turbot i jo estem, anem a fer la cua i reps la trucada i no ens l'agafes, te l'agafarem. Sí, bueno, ja t'ho dic ara, sí. Si passa això, sí, agafa'l. I a l'hotel tu faràs, tinc lloc? Sí, val, d'acord. Llavors sí. No hi ha problema. Més o menys. No, jo penso que pot estar bé, no sé. Sí. A part, la temàtica també és prou interessant, que sigui una llacuna així, no sé, poques coses he vist. No sé. Vols seguir amb algun teu? Mira. És aquest? Ja està. Sí. És la trilogia d'en Lopiano? Sí. Com es deien? No ho sé. La Mary diu que si no el vull, que ella l'adopta. Aquí voluntària per adoptar-lo. Sí, per descomptat. Mary, si podem, comprem 4, no pateixis. Això tot és parlar-ne. És més, vaig veure el preu i és un d'aquests que... Sí que sí, 38 euros deia la llista. Si professor Mompi no seguís i a fer un altre sorteig de comiat, aquest m'agradaria que estigués. Espero que quan arribem allà no valgui 50. Bueno, ja veurem. A veure, Ayar, Children of the Sun. Ambientat a Sud-amèrica, tot el que seria Perú, tots els... Bueno, més aviat inques, no? Tio, quina mandra ja em fa veure això, Ho sento. Sí, però és un joc que, vist així, no et recorda un que has jugat aquest cap de setmana. Amb camins. Marco Polo? I vas cagant cases? Sí. Posa a la dreta, vés a la cantonada baixa a la dreta. Si hi ha en casa... Veus aquests paios? Els paios? Aquests? No tant. No. Al cantonada del tauler. Amunt. Aquests. Això. Jo al principi pensava que seria una inspiració Marco Polo, total, aquest Ayar, però no és ben bé així. Cadascú té el seu track? No. Tampoc. El joc... Explica'm perquè ja ets molt perdut, tio. No, veus que hi ha 2, 3, 4, és un track. Són tracks, no? Són 4. Sí, és l'altre. Sí, més o menys. El que passa és que no és de cadascú, això. Nosaltres fem moure el color que ens convé. Sí? Això ho fem just amb les fitxes que tu has ensenyat abans, que són els caps tallats del mateix color que tots els jugadors tenim. Aquests. Els col·loquem en el nostre tauler i en el nostre tauler desbloquegem una caseta que tenim a la matriu. Depèn d'on els posem, no? I movem el d'allò, posem la caseta, i on posem la caseta, fixa't que les icones, o sigui, el salt que fa el paio és a les accions, sí? Vale. M'imagino que anem posant cases per aquestes caselles. Sí, i aquí fas l'acció com posa la casa. Correcte, si la poso aquesta àmfora d'aquí, doncs faig l'acció que correspongui a aquest símbol. Però la gràcia és que les accions no tens sempre... La gràcia de l'euro aquest és uns tracks d'acció dels quals depenent del que fan els jugadors poden fer unes coses o poden fer unes altres. Van variant. I després d'aquí surten uns minijocs, no? O sigui, uns sets collections. Si mires el tauler del jugador veuràs uns sets collections,
Bueno, més o menys. A baix, no en surten ara, però a baix hi ha una altra foto que sortia millor. A veure, vaig a buscar-la. Que abans l'has posat. Mira, aquí, aquest, deixa-ho així. No toco. Veus els cistellets de sota, de colors? Ese whisky Alex i Juan Pau, que cabron. Sí, els veig. Cistellets aquests, doncs, per exemple, Set Collection, no? A dalt, doncs allà a dalt desbloqueja uns cubs que no sé on van. Això és com un puzzle, això d'aquí dalt, que et va donant bonus si fas 6 juntes al sol. Sí, i hi ha un puzzle aquí de catifes molt interessant, d'empalmar icones i tal. Però el cor és aquests tracks que, com qui diu, si jo moc aquell vermell, faig l'acció aquella, llavors el vermell aquell et fa fer una altra acció. Clar, però això és un joc, pel com expliques, per jugar-lo 4, que és quan remenya les hòsties en interacció a tope. Bueno, això és el que jo penso que és el típic euro, que a partir de 3 és quan se li treu el seu potencial. No? És el mateix que li passa al Merf, per exemple, i a l'altre de la trilogia, no sé quin era abans. No són jocs... El Sancoré. El Sancoré. Sancoré no el vaig arribar a jugar. Sí, ves el que diu en Pau? És que ha passat molt desapercebuda aquesta línia de jocs. El Merf encara, una mica... Però és que perquè el Sancoré no l'han publicat al final aquí. Ja, qui l'hauria d'haver publicat? Maldito, no? Sí, perquè com que el Merf no va anar bé... És que el Merf és un joc que està bé, però no brilla. És un notable curt. El Sancoré, llavors ja Maldito va dir a la merda, perquè dels Merf no ha anat bé, i l'Aia vés a saber si el porta. El que passa és que jo... El Sancoré va estar bé? El Sancoré el que passa és que jo el trobo una mica passat de voltes, em va fer mandra jugar-lo perquè tenia altres coses, i després té una... El que no m'agrada és la puntuació final. Té una puntuació final d'unes majories molt estranya. Molt antinatura. Veient aquests predecessors, Mompi, veient aquests predecessors, què et fa pensar que Aya hagi d'estar bé? No ho sé, esperem que sí. Perquè és una línia que sempre jo hi tindré un ull perquè pot ser que algun que acabi sent un bon jugasso. Perquè el Lopiano treu coses, es nota com que no, va millorant cada vegada, van polint-se més les coses, els autors van millorant cada vegada, saps? No sé. I aprenent d'errors. És cert que quan va fer el que jo coneixia d'aquest home, el Thrilling Circus, és un joc familiar, no té res a veure, però, hosti, a nivell d'originalitat n'hi havia un nou allà. Sí. Era molt original el joc. Sí. Pot agradar més o menys, però uau, diferent a qualsevol cosa. Que acabi després anar fluid i tal i tot una mica enllaçat que sigui just. O sigui, just vull dir... Però dius, hosti, és interessant com va canviant el joc en funció de les teves accions, tu mateix et puteja però et beneficia i és molt guai aquest dilema de... No sé, jo el Lopiano, el problema a vegades que li passa a aquests autors que són molt bons vull dir que a vegades tinc la sensació que no tenen por a sobrecarregar-ho i sobrecarreguen els jocs massa. I això és el que jo crec que li va passar aquí al Sancoré, que, per exemple, també li va passar, no sé en quin joc, també. Per exemple, el Zapotec, de Board and Dice, que és seu. També va acabar la caixa maldita, no, aquest? Sí, però és un joc que és molt bo. Per exemple, aquest és un infravalorat que, quan va sortir, va quedar dintre de tot el mar d'euros que hi ha, saps? El Zapotec, per exemple, jo el trobo un joc que el tindré sempre a la ludoteca. El trobo molt bo, perquè aquest sí que no es va passar de frenada. Aquest sí que, per dir-ho manera, ja va tallar just, dir, vale, fins aquí. I enllacem totes aquestes 4 coses. Però, per exemple, sí, ja sé quin vull dir, l'Autoban. L'Autoban, per exemple, aquí el Zapotec aquest el pots treure fàcilment a Muggles, a Padawans, saps? Sí, un 3 tampoc no és molt. Si ben explicat, es pot jugar. Sí, en canvi, l'Autoban està passat de frenada. L'Autoban té massa sobrecàrrega de fitxes, d'icones... 380, xaval. 380 380 ja és... Aquest sí que és un...
Aquest de l'Automan sí que és un d'aquests jocs que s'hauria d'aplicar al Less is More. Vale. Llavors, què passa? Que l'Aiar el veig prou bé, el del Less is More. Perquè si potencia bé i està ben fet el cor dels tracks, pot ser un bon joc. Bueno, hem fet l'anàlisi d'aquest autor, però jo me'l pillaré segur, a l'Aiar aquests, si està a la venda, no? Em sembla. Segurament. Va, te n'ensenyo jo un ara, canvio completament de registre, i t'ensenyo una mica amb el que m'has dit abans de la teva iaia, el problema de coi, quin dia fem l'aniversari i això, i com endreçar un calendari o taules, més aviat. I és, a veure, aquest d'aquí. I aquest crec que el vaig agafar de la llista de la Mary. Wedding Sitting Chart. Ai, Déu meu. És una fricada polaca en què bàsicament el que has de fer és endreçar els comensals d'un banquet, d'una boda. A veure si aquí les instruccions... No, tampoc hi són. Ho vaig buscar al seu dia. És igual. T'ensenyo només una foto perquè no hi ha més. Els has d'ordenar en una taula, els comensals. Tu no t'has casat, eh? No. És un merder, això, oi? Tu saps la feina que dona això? Doncs això tu poleixes un solitari en 15 minuts. No, això, aquest joc està dins, aquest me'l pillo segur. Sí, mira, Pau, sí, me estoy volviendo muy indie. És que això d'anar a Essen, al final ja dius, vaig a buscar coses rares també, i busques la merda més rara que trobis, perquè els euros acaben arribant tots, al final. Sí, els euros populars, sí. L'Aiar segurament potser també... Bé, però és que l'Aiar potser no arriba, eh? Per això potser no arriba. Veurem. Però aquesta mandanga la tinc a la llista de... És que ha de ser molt divertit, això. I si puc, intento anar al web d'aquesta gent, perquè et vull ensenyar una mica com va per dins. Intento anar-hi a la que hagi entrat en l'altra pestanya que estigui aquí treballant això, la poso en el compartit. Doncs bàsicament això, un joc senzill. I si vols passem al teu següent i mentrestant jo vaig entrant a l'altre i torno, vale? No crec que els fem tots. Que algun que em diguis, digue'm quin et fa més il·lusió. Sí, que et va bastant lentot, veig. Jo. Bueno, ara jo ja he comentat els que volia parlar segur. Ara ve la infinita llista. Això, quin més vols comentar? Hi ha un joc que m'agradaria comentar, ja que me l'he mirat, que és un dels més famosos. És el Recall. Penso que val la pena que el comentem. El Porta Maldito, això ho ha confirmat. Això em va aliviar de poder treure 79 euros a la llista de compra. Sí. A veure, bàsicament, me l'he mirat. Sí, també. I és els mateixos autors que el Revive o Revive. Mapa més petit. Mapa més petit. Jo et dic una cosa. Jo tinc la sensació que és el Revive 2.0. Jo també. Punt. És més, si mires les mecàniques, és més, fins i tot mires el reglament, ho mires, és que mires tot i dius, és que és el Revive, passat de la paella i ja està, i la mateixa història. Jo no... És que mira, fins i tot no sabia que hi havia els tokens a les caixes allà. És que ho té molt semblant. Jo no sé fins a quin punt, ho dic en sèrio, en comptes de posar cartes, posem unes fitxes, una mena de càpsula. Jo no sé fins a quin punt val la pena, si tens el Revive, llavors adquirir aquest. Sí. I ho dic jo que m'ho quedo tot, però... És bèstia, això, que tu diguis això. Ha de ser molt sorprenent, perquè és que si amb el Revive ja tires, que és un joc que té... No el jugues cada dia, però és un joc que, per exemple, si fas una partida al mes, que aquella partida la gaudeixes moltíssim. Almenys jo, no? Jo no sé si val la pena aquest Recall. Aquí ho deixo. A veure, veient que el Porta Maldito, també pots esperar que el joc no funcioni i que el trobis a saldo. No, això 100%. És per això que potser jo aquí em baixo a Essen aquest. No, jo m'hi baixo segur, vull dir, no penso comprar allà. I després potser m'arrepenteixo, com el Civolution, el pillo Filibert i el millor joc de l'any. Això ja... Però, mira, ja afirmo que passi. Ja està, és el que volia comentar.
I després tinc un altre a comentar. A veure, espera, si puc... Mira, vaig a obrir el d'abans, el del banquete. Sí, Volia comentar una cosa rarota. Mira, que a tu t'agrada. Ensenyo això primer. Sí, sí. El tauler, diferents cartes, això està en polac. Sí, és bèstia, d'aquí el tema. I a baix en anglès. Com es posa la gent, això? El tauler, com va? Tauler així, la faig més zoom. És una taula, a més una taula així llarga. Uau, sí, duríssim. I vas posant les cartes. Són les pitjors taules de casament que hi ha. I vas posant les cartes de dalt i a baix. I llavors et dona punts en funció de com els poses. Vale, així és una cosa... Vale, m'esperava les taules rodones. N'hi ha una altra. N'hi ha una altra, ja te'l buscaré, te'l passaré quan el torni a recuperar, que va amb unes taules i unes fitxes rodones que poses cada 4 comensals en una taula. Que quan el trobi te'l torno a passar. Però aquesta mandanga de Sunset Collector... De fa temps. Pot ser divertit, aquest. O sigui, no té res nou com a tal, però mira, és la conya del tema i de com ajuntes en Josep Maria, que és el tiet oncle, amb la Maria Mercè, que és la tieta llunyana que no veus mai. No, està clar. O els cunyats pesats, Exacte. Bàsicament això, que te'l volia ensenyar. El Pau de què jugam ens diu: feina d'Eurodur, Enric aquest no s'ha casat. Sí, no, això per l'abans. El Revive Remort, correcte. I per què el Revive? El Revive Remort és el recol. Sí. El refregit. Refregit. No estan els imitadors compromiso? Bueno, a veure, sempre hi ha algun convidat. Segur que hi ha alguna carta, és el convidat aquest que dius, va, tio, tu ets l'afegit. Qui ets tu? Què fas aquí? Jo em volia ensenyar un abans, que me n'he oblidat, que aquest a tu t'agradarà. És límit. Sí. Passem a explicar coses rares, no? No cal que expliquem novetats, coses que ja se sap tothom. Bueno, tothom. Aquest no el coneix ni el Tato, xaval. Ni el Tato. Jo me l'he mirat, Aquest me'l va ensenyar l'any passat l'Odonaute, quan vaig fer una reunió amb la Manon, que era la representant, per dir-ho així. Me vas explicant per sobre i em va dir que era un Eurogame. No recordo si em va dir asimètric o no, però el tema és que cadascú controla com una facció del món. Rotllo hegemony. Però en World Order. És a dir, una facció que tots els europeus, tots la Xina, l'altre Estats Units, no sé què. Llavors, és un Eurogame on decidirem portar el món al límit, al màxim, amb recursos, amb medi ambient, amb extracció de matèria, d'energia, el que sigui. Llavors, hi ha una fase com de negociació de quines lleis mundials s'apliquen. I en funció del que s'aplica, els paràmetres mundials del tauler, que seria com això d'aquí, i la borsa i l'economia anirà fluctuant, pujant o baixant en funció d'aquestes normes i lleis i coses que arribem entre tots. I és un euro bastant interessant. I és l'últim joc, juntament amb un altre de cartes senzill, que publica l'Odonaute en joc com a joc propi. Aquest any. Han dit que xapen els jocs propis. No, que deixen de produir-ne. Que diuen que el ritme de novetats és too much i que es baixen del carro, que faran llicències i gràcies. Ja veig. Llavors, bé, aquest és l'últim euro i crec que és un producte que pot sortir bé. Sincerament ho crec, perquè feia molt bona pinta, com el va explicar l'any passat. Lògicament, d'un any per l'altre un no se'n recorda. No m'he llegit les regles, sé que em va quedar al cap de dir aquest euro el vull l'any vinent quan surti i aquí estem, esperant que arribi. Aquest és la típica joc o temàtica molt arriscada, no? Sí, molt. Igual que una altra... Que si no està ben parida, o sigui, no està ben polida i tal, pot sortir una mica... A mi em fa por, una mica això. Sí. Bueno, veurem. Com aquest, Earth 2053. L'has vist, aquest? No. És un cooperatiu, també la mateixa idea del planeta, però aquest és cooperatiu, 100%. I tens un trasto... Qui porta això? Ni idea, aquest, no sé qui és. No sé qui ho porta. Estic anant. Crimson Company. Em sona. Ni idea. El tema és, hi ha aquest trasto, aquesta balança, que anirem posant fitxes a banda i banda per trobar l'equilibri a la Terra.
I en funció d'això anirem jugant cartes. Mira quin banquet de cartes hi ha. Jo aquest m'he baixat del carro, perquè dic, jo si això ets de jugar-ho amb segons qui, hi ha massa text en anglès que potser no es pot jugar. I vaig dir, o el límit o aquest, i prefereixo el límit, la veritat. Aquest fa com més mandrota, no? Sí, per això mateix se'l vaig baixar, però m'era molt curiós això d'aquesta balança que hi ha aquí dalt, d'equilibrar les coses, però em feia mandrota i vaig dir, va. Bueno, però no, precisament la balança a mi m'atrau com a tret. Sí, no, és, com diu en Pau també, és molt original el concepte, però dius, uf, no ho sé, em va atabalar veure aquesta imatge, la veritat, aquesta concretament. A veure, jo el jugaria, o sigui, el jugaríem, i li donaríem una oportunitat. Sí. L'haurem de mirar més detalladament. Depèn de com entri, depèn de les crítiques que hi hagin. Diumenge està de saldo. Ué! I aquest no hem parlat. A veure, Kingdom... La novetat de Sorry We Are French. Sí. Sí, Pau, mira aquest, què sembla aquest? Tio, portem gairebé hora i mitja. Creus que aquí hi cabien les ampliacions? No. Següent dia fem ampliacions només. Només ampliacions. Sí, amb ampliacions ja farem una hora. Aquest estarà ben parit. Aquest estarà ben parit. I aquest és baratet. 35 euros. Bueno, queden de les manos. Aquest el durà segurament... Qui el durà? Arrakis o Trangis? Hòstia santa de Déu, que va parir. Jo crec que el durà Trangis. Jo crec que Arrakis, perquè Sorry We Are French porten Arrakis una temporada llarga. Però Sorry We Are French porta d'Arrakis lo dur. I Trangis agafa les toves. Això on està? El de Marie Curie i Darwin és Sorry We Are French? Va. Hòstia santa de Déu. Però aquesta gent no tenen Eurodur aquest any. Ja, potser Arrakis diu, per mi, però em vés a saber quins tractes tenen. Sí, no, però en Pau diu, no, Trangis. Sí, és que jo m'imagino aquí el logo del tauronet, aquí a la dreta. És que és un joc Trangis, no? És un Eurogame familiar, per això, No en té cap Trangis. Ara farà un Pulitzer, que està molt ben parit, per cert. Molt guapo. L'Evenfall és un error a la Matrix? No és l'Evenfall, jo crec que és... A veure, està ben publicat, però és com un error en el seu catàleg. Per què l'Evenfall? No encaixa amb el seu estil. Sí, no encaixa amb el seu estil. Per això ho dic, que jo crec que sí que s'atreveixen i estan en mode experimentant. És una editorial que es nota que té moltes ganes de tirar endavant, volen fer coses, volen tal... Sí. I jo crec que si aquest el tenen sobre la taula i els diuen, per vosaltres, ui. Very ui. Home, aquest joc, la gràcia del joc com a tal, aquest, és que cada una de les rondes només pots creuar cada pont una vegada per anar fent els recados a cada una de les illetes. Seria això. Sí, que està inspirat en el gran problema dels 8 ponts, oi, eren? Sí, alguna cosa així. O 9 ponts. Què diu en Pau? No tinc la sensació que estan posant hòsties per als títols entre els partners. No sé si hòsties, però sí que hi ha com una pressa de dir quan abans ho signem, un problema menys. No sé fins a quin punt arriba a ser com realment allò, una subhasta, a veure qui paga més per la llicència. Jo crec que és el primer que diu que sí, au. O editorials més fortes van a oferta. Sí. Aquest joc jo crec que caurà per això allà a Essen, a menys que algú confirmi abans a la fira que el porta aquí. Tal qual t'ho dic. Si algú confirma que el porta aquí, no l'agafo, ja m'espero. És que aquest, ja t'ho dic, jo ho estic pensant, jo crec que el porta Trangis segur. Ja. A veure, que potser el deixo escapar, Se'l sacrifico per agafar alguna altra cosa més rara. És una opció. Bueno, clar, és que estava pensant. També Arrakis, és igual, vés a saber qui el traurà. Però algun dels dos el traurà. No sé, aquest és un dels grans macos. No, bueno, aquest i l'Ember Heard. Aquest ja està confirmat per Maldito, ja. Que aquest ja està confirmat per Maldito. Que aquest hauria ser... Mindclass hauria de trucar i dir fem un joc.
de dracs. Familiar Plus, pintat pel Busli. Sense explicar res més. Posa'm en 500. I ja està. És així. Segur. Dóna igual el trunyo que sigui mecànicament, però és igual. Amb tot el que t'he dit ja està. Ja es fa. 500 còpies, ja. Tu això ho vols i no ho saps. Segur? Estic molt cansat ara ja, aquesta hora de la nit. Tu això ho vols i no ho saps. Això és... Aquest joc el vaig jugar a Canes. Vaig fer feina també a Canes, ja. El vaig jugar amb l'editor, amb Mandú. Un joc en què tu tens és de fer els típics crancs aquests que agafen gots i se'ls posen com a casa. D'acord, tota la vida. Doncs llavors, durant diferents rondes, tu tens unes cartes a la mà i tens una petita baralla i escull... No, perdona, menteixo. Tens moltes cartes. Aquestes cartes n'esculls 3 en una ronda. I juguem una ronda d'anar jugant cartes. Una tu, una jo, anar fent. I el tema és que tu jugues un cranc i quan té unes quantes tapes, per dir-ho així, jugues no sé quina... No me'n recordo, una carta concreta i t'emportes, diguem, la col·lecció de gots d'aquest cranc. A més, algú jugui una ampolla i bloquegi el cranc que es queda dins de l'ampolla. I vindria a ser el que és com un pedra de peix tisora amb una gestió de la mà que la divideixes a rondes. I és un joc molt troll i divertit. Quan jugues a partir de 3, que és el número que pots jugar, menys no pots. És troll i divertit perquè és la gestió doble de la mà, entre rondes i cada ronda. I has de saber quan gastes els treus crancs, quan gastes els gots tenen una puntuació, quan fas una ampolla per putejar, i és això que tu, per jugar a casa teva, d'aquí 2 dies amb el teu fill, o amb cunyats o amb el que sigui, tu passaries bé. Sí, mira, a l'últim Segoita, el Chandra, ja t'he parlat d'ell, em va treure el joc dels ànecs. Vale. L'has jugat ja, no, això? El dels ànecs és el de què vas? No, el del Quack. El Quack, sí. El que hi havia un tio essent amb banyador a una piscina, a una banyera. Sí, aquell dels ànecs, sí. Doncs sí, és molt divertit. Doncs aquest t'agradaria. Llavors, això seria el mateix, però una mica més, un punt més, no? Pot ser. Perquè pots preveure una mica més els pots que vindran, o això? Et pot ser que el porti maldito. No pots preveure-ho, perquè no saps quins han jugat ja, quins hi ha, quins no. Ja. I quan menys s'ho esperes, te la claven. No, però, per exemple, després de jugar a 3 euros duríssims... Això entra. Clar, ens treu el quack i el que entra és anar fent quack, quack. Pues aquí faríem crack. El meu fill, quan diem, què fa els crancs? Escolta, a poc. Vols parar l'últim aquest? Aquest l'has vist? No, això tampoc. No tinc tant temps. Val, t'explico l'últim, molt ràpid. No, el que volia dir és acabem fent una llista de tots sense ensenyar-lo. O sigui, nombrem els que ens interessen, que no els ensenyarem perquè... Me l'agafes tu perquè jo no tinc llista, tal qual t'ho dic. Sí, no la tinc. No la tinc. Tu sí que tens la llista de la BGG? Sí, però... Posat els interessos i això? Però no facis cas a aquesta llista. Va, d'acord. Doncs va, explica'ns aquests potatoes. És un pseudo-Splendor més evolucionat. Tu tens unes quantes cartes, una pila de cartes teves, i és un joc que bàsicament és com un mercat. Tens aquí un rondel que aniràs posant-te per guanyar recursos i alhora em gasto una carta que pago, jo què sé, això d'aquí. A veure, no hi ha més zoom. Pago un tomàquet i em dona un blat, no sé quantos. Ara pago el blat que em dona no sé què. I és anar fent trueques. I guanya el primer que aconsegueix complir totes les missions de la seva baralla. És un joc de trueque. D'anar canviant cartes i anar fent missions dins de la teva pròpia baralla. O sigui, tu demanes, tu tens porcs, mira, et dono tant per tant. No hi ha negociació. És com de ràpid pots aconseguir optimitzar els teus intercanvis de missions
Veus això d'aquí, d'un porc, una ovella, un blat, em dona 5 mongetes? De l'esquerra de tot? 5 pepinos, sí. 5 pepinos aquests. Al costat diu, 2 pepinos em dona no sé què és el triangle. I una moneda. I aquí dalt, una ovella i 2 pepinos, 2 cartes. Llavors, la primera carta que m'ha donat 5 pepinos i n'he gastat 4 per fer els següents. I ara l'ovella l'aconseguiré aquí al mercat. Doncs aquí al mercat pillo l'ovella i anar fent... Està bé. És un puzzle, al cap i a la fi. És un puzzle, tal qual ho has dit. Llavors, és el nou joc d'en Freeman Friese, després de tenir el rècord en 2 Essens consecutius en la pitjor portada de la història. Doncs, encara és aguantable, això. No, aquest fa bona pinta. M'he llegit el reglament i en tinc ganes, la veritat. En tinc ganes perquè fa bona pinta. Això pot ser que no arribi. O sí, porti maldito, no? Si arriba, pot ser que porti 2 tomàquets, que últimament són els que han portat els de Freeman Friese. Alta tensió, qui ho va dur? 2 tomàquets, no? Ara ho té 2 tomàquets sota el Freeman Friese. Per això mateix ho dic, si ho porten seran ells i no sé què poden trigar a portar això. Tot i no tenir idioma, ja ho veus que no hi ha res d'idioma. No sé què poden trigar. Això a finals d'any del 2026. Ni flowers. Però bé, en qualsevol cas, mira, vaig a tornar a posar la nostra pantalla. Aquí estem. El portem hora 40 de directe, jo crec que ja està bé. No, a veure, fem una mica llista. Jo acabo dient els que m'interessen. Vinga. Que no hàgim dit ni ensenyat. Millennia Tracks of Time. Bé, els pot posar. Poso ni que sigui la portada. Sí. Aquest, de cada un diré 3 paraules i ja està. Millennia Tracks of Time té molt bona pinta, però té una nota molt baixa d'un Kickstarter, es veu de lo més desastre que hi ha hagut mai. Jo que no l'he vist per enlloc. Sí, es veu que un desastre de micromecenatge. No cal, foti zoom. Ja hem dit d'anar ràpid. Sí, però és que no l'he vist. Però tens tot el dia demà. Vale, què més? Vale, l'Ants de Cranio. L'Ants? No, Ants, formiga. Ants. De Cranio. Aquest, en majúscula, no? O no? Sí, que és Rats of Wister 2. És el Rats of Wister 2. Això no he perdut gaire temps en mirar-ho. Això entra i punt. Ja està. Jo passo. I si és una merda me la trago. Estem dins. Mutagen. Aquest és el de Dranda. Que és el de Dranda. Veurem el preu. Jo no. Mirarem el preu, que aquí el nostre amic Dr. Willings el va ensenyar. Hòstia, quin tio. Que ens obliga a entrar al Kickstarter. Recordes? Sí. Té bona pinta, perquè això dels treballadors que els milloris a mi m'agrada. Jo te'l deixo comprar i ja me l'ensenyaràs. Què més? Teocràtia. Amb TH, no? Amac. Busli Taccini s'ha de donar una oportunitat, encara que té pinta desastre. Mojito Studios, això no ho acaba portant aquí els de Primigenio? O no? Vés a saber. Ja veurem, però de moment a mi em tenen, vull dir, és un Busli i tal. Revive 3.0? Sí. Sí, però època antiga, sense que hi hagi un apocalipsi. Sí, és un pre-revive. Vale, què més? I que se sàpiguen coses. I... Tinc una llista per aquí llarga, que no s'acaba. Rewild. Aquest jo l'he descartat... Vaig pensar-m'ho molt, vaig descartar al final. No em va donar bon rotllo el que llegia. Aquest simplement és perquè el veig maco. Punt. No m'he mirat res més. Sí. És un joc d'aquests que segueix a Instagram. La ressenya és bonito en mesa. Totalment. Perquè la resta em dona un mal rotllo de joc. Home, no tant. No sé, molt Kickstarter i poc joc. Següent. Papiria, home, el nostre amic.
nostre amic, a veure, el Discordia jo li he donat moltes partides. Aquest s'ha de mirar. No se sap res One del Just Man. Papirian. Hi ha reglament, penjat? Doncs no ho he mirat. Però, a veure, si és 3/4 del mateix de Discordia, ho sento, estic dins, soc dèbil. És que aquest cabró de tio fa jocs bons. Quina ràbia. Fa jocs bons amb una gir interessant, arriscadet, El Gir Pandoria arriscadet. al final? Quin? Pandoria. No, al final no. No em parlen gaire bé. Què t'anava a dir? I ara el que sí que vull que ensenyis, que és la raresa, Sí? que es diu Uber den Wolken. Uber, així? Sí, espai, Sí? den... No, no, den, en alemany. Den Walker. Això. Wolken. Què collons? Pensaves que no tindria coses rares, jo, Mira. Aguilet. Doncs mira, això no m'ho he mirat gaire. Però es veu, està claríssim que és un combo d'ocellets aquí. Ja sé com va, estic dins. Val. Vull aquesta merda. El tema és autor. De qui és això? Gregorios Konstantinotos Kantinkankis. Autor del Atlantis Exodus. I del Calçada. I del Calçada, aquest. Ojut, que ni ho sabia jo. Autor de l'Atlantis Exodus. Té tot el meu... Atenció, té tot el meu reconeixement, aquest home. Per tant, aquestes aguiletes també me les miraré. Uber den Wolken. Això m'ho guardo, M'ho guardo, m'agrada. M'agrada perquè fa pinta de ser el joc que aquí triomfa a casa. Ja veig com va aquí amb patronets i coses, quan els complers guanyes puntets. T'aniràs a dormir encigalat. Tio, estic ja... Uf, t'odio. Jo també, tu. Mira, aquí en Pau, Oche prueba. Sí, que ahorita si es prova, xaval. Però, Àlex, si tu me'n vens 5, jo per cada un que te'n venc jo, tu me'n vens 5. El de la taula de casats, el de no sé què el del Franz Friesman, tot aquest, tot. Ja està. I m'he guardat la llista molta cosa. Bé. Zoc és caro de collons. Bueno, ho mirarem, Pau, ho mirarem. Sempre podem sacrificar el Crossing Kingdom i comprem aquest. El Zoc? Què és el Zoc? L'editorial. Zoc és car? Què ha fet Zoc? No sé. No sé, diu que val pasta. El Tobago, el Sushi Go. Ara, per això poden ser llicències. Ara... Buah, tio, si troba ara on està el joc aquest, no m'hi perdré aquí la vida ara. Ja ho buscaré. No cal ni que miris la web. Simplement ja està, és igual. Molt bé! Hòstia, hem fotut un repàs interessant, Hora 45 i hem vist uns 50 jocs tirant llarg. No arriba? 50% de les llistes nostres? No sé, tio, però la llista té més de 1.000 jocs. N'hem vist una misèria. O sigui, haurien de fer pel cap baix 10 directes com aquests perquè es vegi tot. O sigui, hi ha molts jocs que ja han sortit. Vull dir que tampoc n'hi ha per tant. No, tio, està bé. El proper dia farem expansions. Sí. Un altre tema. Ja decidirem el dia, però la idea és tancar-ho amb les ampliacions. Correcte. I l'últim dia d'allò definitiu, què tenim que comprem segur, què no agafarem, coses d'aquestes. Sí? Això no sabia que ho fèiem. Potser sí, no sé. Sobre la marxa, i si no, doncs us foteu i ja està, escolta. No, a veure... penso que fem prou bona feina. Jo crec un dia més. No sé, ho deixem aquí, no? Sí, ho deixem aquí, ja està. No sé, home, gràcies a tots per l'atenció. Si teniu dubtes... Realment me'n tenia 2 més, però ho deixem pel següent. Sí, o per l'últim. Gràcies, Meri, gràcies, Pau. Merci a tots per l'atenció, per haver estat aquí aquestes gairebé 2 hores de turra i xapa que us hem donat. Esperem haver-vos creat alguna necessitat, ja sigui per Essen o per quan arribin aquí.
i res, que d'aquí uns dies farem el directe del resum del mes i també un altre cop Spiel amb expansions, que llavors sí que senzillament us posem necessitats de jocs que ja teniu, que això és més divertit encara. I res, Enric. Molt bona nit. Gràcies per tots els que ens heu seguit. I ens veiem a la propera. Apa! Apa, bona nit. Adéu, Tom. Adéu-siau.